Flora Tristan, la famosa feminista francesa, va dir una vegada que hi havia dues coses que l'admiraven: la intel·ligència de les bèsties i la bestialitat dels homes. Molts segles abans, Plaute ja ho havia dit, va sentenciar que l'home era el llop de l'home. Abans, Aristòtil havia dit que l'home era un animal polític. Siga com siga, continuen sent animals, uns més que altres, evidentment, i per raons alienes a la moral. Avui parlarem d'animals humans, o humans que tenen cognoms d'animals. Però abans una cita més. Els homes cacen fora de casa perquè hi ha alguna cosa que no funciona bé al seu equip i necessiten disparar a una altra espècie. Kant? Plató? Doncs no. La frase és de Pamela Anderson. Benvinguts a DNA. Vos portem fins a Cullera per a conèixer a una família de bous. Parlarem de colobres amb Juan Culebras i visitarem Elx per a xerrar amb una xinxilla humana. Els valencians tenim entre els nostres cognoms un gran ventall de mots d'animal. Alguns d'ells, com ara bou, conill o lleó, m'han conservat la seva forma valenciana, mentre d'altres, com ara conejo, loro o pato, són herència directa del vocabulari castellà. Quins són els més nombrosos? Quins són els menys habituals? Quina és la seva distribució al llarg de la nostra geografia? L'Institut Nacional d'Estadística ens dona totes aquestes respostes. www.ine.es. El cas més nombrós sembla ser el del mot castellà León. Només a la província de València n'hi ha 2.781 persones que el tenen com a primer cognom. A Alacant també està prou estès, comptant amb 1.430 posseïdors. A Castelló solament són 442 persones que el tenen. En total, el seu domini a la comunitat suposa un 6,81% sobre la resta d'Espanya. Resulta interessant comparar este mot amb el seu equivalent valencià, lleó. En total, no són més de 516 valencians residents que el tenen per primer cognom. 360 a la província de València, 140 a la de Castelló i 16 a la d'Alacant. Però resulta curiós, tot i no ser molts, els lleó valencians suposen quasi el 57% de tota Espanya. Les bèsties bovines també fan acte de presència a la comunitat, baix diversos mots. Així, al llarg de la nostra geografia trobem fàcilment els cognoms vaca, toro, el minoritari brau i el més habitual, bou, que solament a la província de Castelló compta amb 827 persones que el tenen de primer cognom, el que suposa un 16,92% dels bous d'altres indrets. Si voleu saber un percentatge aproximat de la gent que té un cognom d'animal, pareu atenció a la nostra enquesta a peu de carrer. Tengo una amiga que se llama León. Conec un xic que le diuen Cabramonte, un altre Lobo Morante. Conozco una persona que se llama María Ballena. Yo conozco a un chico que se llama Moscardo de apellido. Conec a un company de treball que li diuen Cordero. Tengo un amigo que se llama Francisco Toro. No conec a ningú que tenga cognom d'animals. Conozco un compañero que se llama de apellido León. Una amiga, Verónica Falcó. Un colega mío que se apellida Camello. Conozco gente que se apellida Gallo. El nostre primer protagonista d'avui té un dels cognoms d'animals més freqüents de la nostra comunitat. I a més, per partida doble. Viatgem fins a Cullera, a la comarca de la Ribera Baixa, per a parlar amb José Bou Bou i la seva família, apassionats de la criança dels cavalls i, com no podia ser d'una altra manera, amants d'esta espècie bovina. Bou és un cognom d'animal prou nombrós a la comunitat valenciana. Cognominar-se Bou Bou ja no ho és tant. Mon pare sempre m'ha explicat a mi que el nom de José Bou Bou una era perquè els pares eren cosins germans. I la procedència de Bou se suposa que era una persona molt adinerada que arriba a Cullera i resulta que va comprar una casa enorme i d'ahir van fer un asilo que la va donar per xiquets i portava el seu apellido, l'asilo de Bou. I mon pare sempre li han contat que els seus apellidos venen de la descendència d'aquesta persona adinerada.
El cognom Bou procedeix d'un antic llinatge de Catalunya, estès per esta regió i per Aragó, València, Mallorca, Múrcia i Conca. Coincidint amb esta dada, el nombre més gran d'habitants amb el cognom Bou es troba a la província de Barcelona, on resideixen al voltant de 1.500 persones. Per cert, tinc una curiositat. A vostè li agrada el seu malnom? I tindré 2 voltes Bou de cognom? M'agrada que em diguin el tio Bouet. Ara. Tots el mateix, tio Bouet, tio Pep. Sí? Clar que m'agrada, no tinc fugida. Enguany, la penya de tir i arrossegament de Cullera, la Reata, li va fer entrega al tio Bouet d'una placa en reconeixement per la seva tasca i experiència en favor de tota la gent que amb el pas dels anys ha après d'ell, així com pel gran amor i la passió que sent pels cavalls. Resulta que per la província de València, esta zona, solen haver molts bous, també, d'apellido. I mon pare té molts amics allí en Fortaleny i dona la casualitat que n'hi ha un tal Antonio Bou, i és amic de mon pare. Entonces mon pare va moltes voltes allí, quan es veuen s'alegren molt. Era Bou, jo també Bou. I mon pare fa, sí, però tu no eres de la mateixa ganaderia meua. Pepita, el seu marit Agustín, i el fill dels dos, Ivan, tenen també cavalls de tir i arrossegament, amb els quals competeixen només per afició. Com no podia ser d'una altra forma, al tio Bouet i a tota la seva família els apassiona el món taurí. Nosaltres anem sempre per Falles, per la Fira de Julio, per la Mare dels Mamparats, igual que mon pare no va corregudes perquè n'hi ha molt de jaleo per l'edat que té, però ell va a Novellaes, que n'hi ha menys gent, però nosaltres, quan ve Falles, els 3 dies me la van. També ens hem acostat a la casa de José Bou García, altre fill del tio Bouet, que després d'uns anys d'afició pels cavalls de tir i arrossegament i de fundar la penya de Cullera la Reata, ara té com a hobby la doma de cavalls, ja que té diversos cavalls i egües de pura raça espanyola. L'apodo de mon pare, ho diem Bouet, perquè era més xicotet i xatet, i a mi m'he quedat, també, Bouet passa de pares a fills, és com... L'apodo no, és apellido Bou, l'únic que passa que l'apodo és Bouet. Mira, en este moment m'agarreu llegint un llibre que segur que ens ajuda en la nostra investigació. Per això he vingut a esta llibreria. Per cert, sabíeu que el nostre sistema actual de cognominar es va adoptar a les acaballes del segle XIX? Al 1870, concretament. Això no vol dir que no existiren els cognoms, sinó que obeïen altres costums, no a l'ús del cognom del pare i de la mare. Però quins criteris seguien aleshores? Com s'ho feien els registres oficials? Ahí és on tenim els dubtes. Per això anem a consultar a un dels nostres assessors. Veniu? Vinga. Bé, Emili, quina és la història actual del sistema de cognominar? Allò que sona un poc... Primer anem a explicar què és el sistema de cognominar, perquè la gent ho entenga. Per entendre com funciona el sistema de cognoms, el millor que hi ha és mirar els malnoms. Com tota la gent té relació i referència en cada poble, com en els malnoms, saber que els cognoms van néixer exactament igual que els malnoms. O sigui, venien d'allà? Sí, tots els cognoms tenen un origen en un malnom. Les característiques físiques de la persona, el poble d'on ve, el fill de qui és, exactament el mateix que es fa avui en un poble per als malnoms, es feia antigament per als cognoms. I això és l'origen de tots els cognoms. En un primer moment naixen de manera espontània, després ja les famílies nobles i les famílies amb propietats van fixant-los perquè estan associats a la possessió i la gent que no té res, el malnom, diguem-ne, que canvia. I parlant de cognoms que provenen de mots d'animal, quin és l'origen? On el trobem? Dins dels malnoms, una de les maneres era... Clar, totes les persones en aquell moment tenien relació en els animals. Tot en casa tenien els seus bous, tenien els seus porcs, després en la serra tenien el llop, que era l'enemic.
després anaven els falcons que volaven, el passarell, tots els animalets. I aleshores associaven les característiques físiques de la persona a l'animal. Per exemple, un que era molt enèrgic, això era com un bou, i per tant podia dir bou, però no és l'únic motiu. També moltes vegades algú penjava en sa casa unes banyes de bou. Mira, la casa del bou, i quedava. Que n'hi ha moltes maneres, la dificultat sempre és buscar la motivació concreta de la família que porta aquest cognom. El cognom en general està clar, és un mal nom associat a la vida diària. Que després es traspassa el que és després es traspassa, es queda fixat, i el que ha de ser fixat ha passat a ser un cognom. Correcte. I després, parlant de mots d'animals i cognoms d'animals, quins són els més abundants en la Comunitat Valenciana? Bé, en la Comunitat Valenciana, més o menys per aquest ordre, crec que el més és el bou, després està moltó, després està llop, després tenim falcó i capó. Això són els 5 que més, però després en tenim altres no tant. Per exemple, tenim passarell, tenim gavilà, tenim merita, encara que moltes merita també pot vindre d'un topònim aragonès. I després tenim de tot tipus, tenim el colom, tenim el pitxó, tenim el conill, el meu, xova, també. Xova, també, que és un pardal. N'hi ha moltíssim. Doncs Emili, nosaltres hem acabat ja en la nostra... Aquestes curiositats que són tan importants que després se poden traslladar inclús a la nostra vida quotidiana. Doncs moltíssimes gràcies, Emili. Gràcies a vosaltres. I continuem amb tu en altres programes. Molt bé, gràcies. Gràcies. Bé, després de l'entrevista amb el nostre expert, n'he passat per aquesta cafeteria per completar el meu informe dels cognoms basats en mots d'animals. Estic tractant de buscar i de trobar els cognoms exclusivament valencians. I ja vos asseguro que no és una tasca fàcil, no. Hi ha cognoms que resulten significatius perquè, a més d'haver conservat la seva forma original valenciana, presenten una alta concentració al llarg i ample de la comunitat. El cognom Falcó, per exemple, sembla tindre una presència tènue a les nostres 3 províncies. 412 habitants a València, 342 a Castelló i 518 a Alacant. Però, en canvi, aquesta presència suposa un 45,95% sobre el total de falcons espargits per Espanya. Un altre 40% aproximat el podem trobar a Catalunya, distribuït principalment entre les províncies de Barcelona i Tarragona. El mot moscardó també és un cas particular. 1.269 persones el tenen com a primer cognom a la província de València, 64 persones a Alacant i 15 a Castelló. Això, sumat, representa un 83,11% dels moscardó de tot el país. La resta els podem trobar dispersos per Barcelona, Múrcia o Madrid, però la concentració és tan baixa que apenas resulta significativa. Estornell és un cas també especialment autòcton. El 81,47% dels que es cognominen Estornell, en primer lloc, resideix a la província de València, exactament 444 persones. A Alacant en trobem 16 i a Castelló 20. Però possiblement el cas més hermètic siga el del cognom Aucell, que és un terme pràcticament en desús que serveix per a denominar als pardals xicotets. 13 persones el tenen com a primer cognom i 6 com a segon, i totes elles habiten a la província de València, el que suposa el 100% del Saucell. Així, podem afirmar que este és un cognom autènticament valencià. El nostre següent convidat, a més de ser humà, és un animal de terra. Sí, un rèptil d'aquells que s'arrosseguen per les brosses. Juan Culebras viu a Picassent, i allà el coneixen, evidentment, pel seu cognom, Culebras. Però tranquils, no vos preocupeu, perquè és totalment inofensiu.
El nom sencer de Juan Culebras és Juan Francisco Pérez Culebras. Aleshores, per què quasi tot el poble on viu, Picassent, el coneix pel seu segon cognom i no pel primer? Jo duc treballant així uns 23 anys a l'Ajuntament i a vegades, per identificar-me, quan toque per telèfon, que no veuen personalment, diuen, mira, soc Juan. I quin Juan? Pues Culebras. En el cas de Juan, el seu primer cognom no és que hagi passat a un segon pla, sinó que ha desaparegut per a molts que el coneixen. Així, el cognom Culebras s'ha convertit, d'una banda, en primer cognom, i d'una altra, en un dels clars exemples que apareixen citats a un llibre recopilatori sobre els malnoms de Picassent. Efectivament, per el desconeixement del meu segon cognom, han arribat a fer-me hasta un taló nominatiu al nom de Juan Culebras. I l'anecdòtic és que ara també han escrit un llibre, 2 xics del poble de Picassent, de malnoms de Picassent. I en ells m'han incluït a mi com Culebras, de malnom, però realment fica en el llibre que és el segon cognom. Els cognoms d'animals, molt sovint, fan referència encoberta a oficis. Altres autors els relacionen amb un origen toponímic i una tercera possibilitat és que el cognom tinga relació directa amb l'animal. En el cas de Culebras, trobem una població de la província de Conca anomenada amb el mateix mot, d'on probablement van prendre el nom els primers membres d'este llinatge. Els meus avantpassats no són de la població de Culebras, però sí que d'un poble de Conca, és Sant Clemente. El cognom Culebras és un cognom poc abundant dins de la Comunitat Valenciana. El lloc on més culebres resideixen de tota Espanya és Madrid. Al voltant de 600 persones comparteixen ixe cognom. Tindrà Juan tantes anècdotes que contar? De xicotete me diuen Culebrín, quan jugava al futbol, per el meu tamany, i això, me diuen Culebrín. Després en el col·le, el mateix. El meu segon cognom era més conegut i més això, me diuen Culebras. En el meu últim aniversari, un grup d'amics meus d'allí del musical, el que feren va ser regalar-me una bolsa de culebres. Entonces, lo que ells no sabien era que jo anava a aprofitar-les d'una manera, que era pinxar-les en l'arbre perquè així no se pogueren minxar les cireres. Això m'ho contà un llaurador que diguen que ficant serps així en els arbres, els pardalers li tindrien por i així no minxaria alguna. Una altra de les coses que m'agrada és quan estic en el camp o me'n vaig a una obra o el que siga i veig alguna serp o una culebra, les agafe i me les duc així al meu camp, les assolte i és una manera que, segons el que diuen, se minxen els ratolins i és una manera d'evitar tindre-los dins de casa. Acostumem a pensar que els cognoms ens defineixen, que el nostre nom complet ens diferencia de la resta del món. I no obstant això, l'inabastable ventall de cognoms que existeixen no impedeix que de vegades es produïsquen curioses coincidències, com és el cas d'ara. Hem vingut fins a aquesta escola de tenis perquè el següent convidat ens ho demostri. Ah, per cert, vos he dit que el seu nom és Rafa Nadal? Vinga. Què tal, Rafa? Hola, com va la partida? Bé, bé? Van bé, xaval, sí. Jo estava esperant, t'esperava ja la raqueta i tot per jugar. No és el meu temps. No és el teu, no? Pues deixa la raqueta. Deixa la raqueta, sí. I segur que tens moltes anècdotes que contar-nos, perquè, clar, tenint el nom i el cognom que tens de Rafa Nadal, que és un dels tenistes més internacionals i dels millors del món, m'imagino que hauràs tingut moltes anècdotes, no? Moltes anècdotes, sí. Des de simplement per la faena presentar la targeta en el meu nom i cognom, no? Rafael Nadal, i entonces quedar-se un poc pasmaeig i preguntar automàticament si soc el pare o tinc relació o conec, fer reserves per internet d'hotels i tal, i quan arribes, no, presentes la documentació i el veuen i diuen, bueno, o sea, este no és el Rafa Nadal que esperàvem. I alguna cosa que te va passar a Brussel·les, conten que... Bueno, a Brussel·les allò va estar simpàtic. Hi havia un xòfer esperant-nos en l'autobús per portar-nos a l'hotel i, clar, el xòfer estava en el lletrero Rafael Nadal. I a l'eixida es van trobar que, estaven tots els amics en un grup de periodistes que estaven allà al costat del cartell Rafa Nadal allí. Esperant a Rafa Nadal. Esperant a Rafa Nadal. Bueno, doncs per últim, després de conversar tan bonica, m'agradaria que ensenyares als nostres telespectadors el teu DNI.
amb Rafael Nadal, perquè la gent certifique que eres l'autèntic, o un dels autèntics, com a mínim. Ahí ho tenim. Ahí va. Bé, és que he fet una paradeta així a la plaça de la Mare de Déu a veure si acaba el meu informe sobre cognoms d'animals. I mireu, m'estava fixant en els coloms i m'he adonat de la quantitat de cognoms relacionats amb pardals que n'hi ha en la nostra comunitat. Fixeu-vos, falcó, pardal, perdiz, codorniu... Bueno, jo mateix soc xova, que per a qui no ho sàpiga, en castellà és un pardal, és una classe de còrvid. Què passaria si teclege així en el banc de dades xova? Anem a provar. Mireu per a on. Més del 90% dels xova viuen a València província, exactament 260. Jo em pensava que n'eren menys. El cognom codorniu és més escàs. Hi ha 28 persones que el tenen en primer terme a la comunitat. 14 viuen a la província de Castelló i 14 a la de València. A Alacant, en canvi, no trobem cap codorniu. Capó, mot que fa referència als pollastres castrats, és un altre cognom que trobem al nostre territori. 43 persones el tenen com a primer cognom a la província de València i 90 a la d'Alacant. Això suposa un 5,40% sobre la resta d'Espanya. És en Balears on més capó trobem, un total de 2.072. És a dir, el 85,58% dels capó de tota Espanya. Altres cognoms, amb mots d'au, són els castellans perdiz, amb només 48 persones a la província de València. Àguila, amb 65 posseïdors a València, 43 a Castelló i 45 a Alacant. Així com gallo, amb més de 106 gallos a València, 20 a Castelló i 115 a Alacant. Més o menys el 4,5% de tot el país. Com no podia ser d'una altra manera, trobem també el genèric valencià pardal. 11 pardals es distribueixen a Alacant província, 5 a Castelló i 40 a València. No vos semblen adorables estos roedors? Naturalment no parle de les rates de ciutat, evidentment. Mireu este hàmster. O penseu millor en els esquirols, tan simpàtics, o en els conills porquins, tots blanquets i negrets, entranyables, veritat? La nostra següent convidada té un cognom de roedor, xinxilla. Sí, les xinxilles, estos animalets que tenen un pelatge tan preciat. Són això, sí. El programa DNI ha viatjat fins a terres alacantines per a conèixer de primera mà a Isabel Chinchilla Mata, des de fa 16 anys conservadora del Museu d'Art Contemporani d'Elx i directora del Centre Municipal d'Exposicions de la mateixa població. Isabel ens explica què suposa per a ella que el seu cognom corresponga al nom d'un animal com la chinchilla. Para mí, en realidad, es un legado muy importante llevar este apellido. Es el legado de mi padre, ¿no? Y por otra parte también es un apellido muy simpático y muy peculiar. De hecho, hay muy poca gente que sabe que Chinchilla és un animalito. Encara que la família paterna d'Isabel procedís de Jaén, Isabel porta quasi mitja vida, 20 anys, residint a Elx, i volen saber si ella coneix l'origen més probable del seu cognom que es troba a la província d'Albacete, en concret a una població anomenada Chinchilla, un cognom d'origen toponímic que es va estendre molt ràpid per les dos Castelles i Andalusia i que ara, amb famílies com la d'Isabel, cada vegada té una major representació a la nostra comunitat. Sí, sí que sabía que realmente el origen de mi apellido muy posiblemente podría ser del pueblo de Chinchilla, de Albacete. No con seguridad, pero sí, sabía que seguramente sería ese el origen. Envoltat d'este paratge, d'este entorn privilegiat, em venen a la memòria records de la meua infància. Pot ser a Isabel també. En tindrà algun relacionat amb el seu cognom? Compañeras en el instituto me decían chinchi, chincheta. A mí la verdad es que nunca me ofendió. Y es curioso porque
con tanto tiempo de intervalo entre una situación y otra, mis hijos, uno tiene 25 y otro tiene 21, también en el instituto le han llamado los chinchis. No sabem si Isabel coneix a més persones